activitat vol treballar una mica la diferència entre una dictadura i una democràcia i posar en valor el sentit democràtic de la societat reusenca, tant a nivell local com a nivell general. És una activitat amb 3 seqüències. La primera, explicant a l'alumnat de quart d'ESO i batxillerat com era Reus en aquella època, a través dels seus símbols, les seves fotografies, i més endavant a través d'una activitat de recerca que es realitza a través d'aquesta exposició que tenim per aquesta zona, en la qual cada grup, es treballa en grups, es divideix i va buscant el seu tema que se li ha demanat. Per últim, tots els grups convergeixen entre ells mateixos i el que acabem realitzant és una tertúlia ideològica, que vol dir, entre tots els grups construïm un coneixement comú per poder-ho desenvolupar, ficar objectius de desenvolupament sostenible cap a l'any 2030. Des del meu punt de vista, considero que l'exposició està molt ben organitzada, és útil per als alumnes per fer una introducció a la temàtica del final del franquisme a l'entrada de la democràcia i a la consolidació del nostre sistema actual, i és un bon punt de partida per poder treballar contingut a l'aula posteriorment. Els missatges i idees principals estan molt clares, la contraposició de dictadura a democràcia està molt clar i poder posar en valor la riquesa del nostre sistema, que encara que tingui mancances, és molt millor que abans teníem. He tingut l'oportunitat de participar, no de visitar, sinó de participar en aquesta exposició sobre el moment de la transició aquí a Reus, i podria destacar aquest fet de participar i no simplement de visitar, perquè és una activitat on els usuaris, els alumnes, formen part de l'activitat i han de fer una observació activa del que estan veient. Diguem-ne que és el valor afegit d'aquesta exposició, el fet que hagin de posar l'accent en aspectes concrets d'aquest període tan interessant de la transició justament en la ciutat de Reus. Pel que fa referència al contingut, serà una crossa interessant per poder veure que els fets històrics que diguem-ne macro, a nivell d'història de Catalunya i d'Espanya, justament diu la seva transcendència a nivell micro a la seva ciutat, a Reus. A vegades ens passa que la història es veu com a fets grandiloqüents que passen lluny del que és el dia a dia dels alumnes, i en aquest cas, amb aquesta exposició, poden prendre consciència que aquesta transició, aquest període que va ser també a nivell estatal i nacional, també a nivell local va tenir els seus efectes.